Els treballadors de l'EMT de Palma convocaran una vaga per dia 1 d'abril i aturades parcials els dies 25, 27 i 29 de març en protesta pel model triat per contractar nous conductors. Avui matí el comitè de direcció de l'EMT ha aprovat fer un procés de selecció d'un nou borsí de conductors per cobrir baixes laborals i excedències durant els pròxims 3 anys. Aquests treballadors només podran ser contractats de manera eventual i no podran ser fixos. Els sindicats protesten que la selecció es farà mitjançant un concurs de mèrits i sense cap examen. Afirmen que això representa una discriminació que només afavoreix els treballadors que estan en el transport regular o discrecional. Nosotros en convenio colectivo tenemos bien estipulado cómo tienen que ser las convocatorias en la EMT. Siempre han sido así, siempre han funcionado de esta manera, con total transparencia, que todo el mundo se pueda presentar con igualdad de posibilidades, y no entendemos esta postura que ha tenido la dirección de esta empresa para llevar a cabo este motivo sin el consenso con la representación de los trabajadores. Nosotros estamos permanentemente abiertos al diálogo, permanentemente abiertos a reunirnos con ellos y atenderemos cualquier petición que se ajuste a la legalidad vigente.